Nosaltres vam dir que això s'havia de moure. El senyor Toni Martí va anar als mateixos foros que anava jo i va dir que no mouria ni un centímetre la situació dels funcionaris. Després ha passat el que ha passat. Això és el context previ. Mira, jo penso, també sota reserva de que algun dia es dignin donant-se la documentació que sustenti tota aquesta comunicació que tenen organitzada, que van enviant globus sonda dient farem això, farem allò. Però jo penso que anar a reduir les prejubilacions de la manera que es planteja, i no parlo de les prejubilacions després de 15 anys de treballar, sinó parlo de prejubilacions després de 20, 25 anys de treballar o 30 anys de treballar al servei de l'administració, no, eliminar-les no és necessàriament un estalvi. No és exacte de dir que val més mantenir persones que ja porten més de 30 anys d'exercici professional, que potser estan cansades, que estan desgastades i que tenen un nivell molt alt. Les persones més joves que entrarien a substituir-los no tindrien aquest nivell. Per tant, una vegada més, sota reserva de poder conèixer exactament la proposta que faci la Secretaria d'Estat de Funció Pública i el ministre de la Presidència, jo crec que aquí també s'està fent molta demagògia. I també s'ha de dir, en defensa de les persones que porten 20 i 30 anys cotitzant i fins i tot fent una cotització suplementària a la mútua, que és bastant fort que se'ls digui que ara doncs, totes aquelles cotitzacions es veuran retallades o reduïdes.